Propera parada, Barcelona, estació de França. Correspondència amb línia 2 de Rodalies i línia 4 de metro. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Final de trajecte. Próxima parada, Barcelona, estació de França. Correspondencia con línea 2 de cercanía y línea 4 de metro. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Final de trayecto. Tren amb destinació València, estació del Nord. Propera parada, Barcelona, Passeig de Gràcia. Correspondència amb línia 2 de Rodalies. Línies 2, 3 i 4 de metro i serveis regionals. Tren con destino València, estació del Nord. Próxima parada, Barcelona, Passeig de Gràcia. Correspondencia con líneas 2 de cercanías. Líneas 2, 3 y 4 de metro y servicios regionales. Tren amb destinació València, estació del Nord. Propera parada Barcelona, Sants. Correspondència amb línies 1, 2, 3 i 4 de Rodalies. Línies 3 i 5 de metro, serveis regionals, AVE i trens de llarga distància. Tren con destino València, estació del Nord. Próxima parada Barcelona, Sants. Correspondencia con líneas 1, 2, 3 y 4 de cercanías. Líneas 3 y 5 de metro, servicios regionales, AVE y trenes de larga distancia. Tren amb destinació València, estació del Nord. Propera parada Vilanova i la Geltrú. Correspondència amb línia 2 de Rodalies. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Tren con destino València, estació del Nord. Próxima parada Vilanova y la Geltrú. Correspondencia con línea 2 de cercanías. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Tren amb destinació València, estació del Nord. Propera parada Sant Vicenç de Calders. Correspondència amb línies 2 i 4 de Rodalies i serveis regionals. Tren con destino València, estació del Nord. Próxima parada Sant Vicenç de Calders. Correspondencia con líneas 2 y 4 de cercanías y servicios regionales. Propera parada Torredembarra. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada Torredembarra. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada Altafulla, Tamarit. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada Altafulla, Tamarit. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Tren amb destinació València, estació del Nord. Propera parada Tarragona. Correspondència amb serveis regionals i trens de llarga distància. Tren con destino València, estació del Nord. Próxima parada Tarragona. Correspondencia con servicios regionales y trenes de larga distancia. Propera parada Vila-seca. Correspondència amb serveis regionals. Si us plau,
Vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Vilaseca. Correspondencia con servicios regionales. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, Cambrils. Próxima parada, Cambrils. Propera parada, l'Hospitalet de l'Infant. Próxima parada, l'Hospitalet de l'Infant. Propera parada, l'Ametlla de Mar. Próxima parada, l'Ametlla de Mar. Propera parada, l'Ampolla, Perelló del Tebre. Próxima parada, l'Ampolla, Perelló del Tebre. Propera parada, Camarles, del Tebre. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Camarles, del Tebre. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, l'Aldea, Amposta. Correspondència amb serveis regionals i trens de llarga distància. Próxima parada, l'Aldea, Amposta. Correspondencia con servicios regionales y trenes de larga distancia. Propera parada, Campredó. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada, Campredó. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada, Tortosa. Correspondència amb serveis regionals. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Tortosa. Correspondencia con servicios regionales. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, Campredó. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada, Campredó. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada, l'Aldea, Amposta. Correspondència amb serveis regionals i trens de llarga distància. Próxima parada, l'Aldea, Amposta. Correspondencia con servicios regionales y trenes de larga distancia. Propera parada, Ulldecona. Próxima parada, Ulldecona. Propera parada, Vinaròs. Correspondència amb trens de llarga distància. Próxima parada, Vinaròs. Correspondencia con trenes de larga distancia.
Propera parada, Benicarló, Peníscola. Correspondència amb trens de llarga distància. Próxima parada, Benicarló, Peníscola. Correspondencia con trenes de larga distancia. Propera parada, Alcalá de Xivert. Próxima parada, Alcalá de Xivert. Propera parada, Alcalá de Xivert. Próxima parada, Alcalá de Xivert. Propera parada, Torreblanca. Próxima parada, Torreblanca. Propera parada, Orpesa. Correspondència amb trens de llarga distància. Próxima parada, Orpesa. Correspondencia con trenes de larga distancia. Propera parada, Benicàssim. Correspondència amb trens de llarga distància. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Benicàssim. Correspondencia con trenes de larga distancia. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, Castelló de la Plana. Correspondència amb AVE i trens de llarga distància. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Castelló de la Plana. Correspondencia con AVE y trenes de larga distancia. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, Vila-real. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Vila-real. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, Nules la Vila Vella. Próxima parada, Nules la Vila Vella. Propera parada, Sagunt. Correspondència amb serveis regionals i trens de llarga distància. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Sagunt. Correspondencia con servicios regionales y trenes de larga distancia. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, Puçol. Próxima parada, Puçol. Propera parada, València-Cabanyal. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, València-Cabanyal. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, la Font de Sant Lluís. Correspondència amb serveis regionals. Próxima parada, la Font de Sant Lluís. Correspondencia con servicios regionales. Propera parada, València Estació del Nord. Correspondència amb metro. Serveis regionals. AVE i de llarga distància. Beija, Zaila, La Zaida, Sástago, Quinto, Pina, Fuentes de... Final de trajecte. Próxima parada, València Estació del Nord. Correspondencia con metro. Servicios regionales. AVE y larga distancia. Zaragoza, Miraflores. Zaragoza, Delicias. Granollers, Centre. San Marc. Final de trayecto.